Ens trobem al paratge natural del riu Barxeta. Dins d'este paisatge protegit podem trobar dos grans sectors. D'una banda, el llit del riu amb el tram mig baix dels seus barrancs, amb una topografia suau i un paisatge obert. I d'una altra, la capçalera dels seus barrancs, amb una topografia més accidentada. El riu Barxeta és un xicotet afluent del riu Albaida, amb un cabdal net i permanent durant tot l'any que atrau la vida salvatge com un imant. A més dels valors naturals, podem trobar nombroses construccions per aprofitar l'aigua per a regadiu, com ara séquies, aqüeductes o assuts. La facilitat d'accés i el relleu suau fan que este paratge siga ideal per fer excursions a qualsevol edat, inclús amb mobilitat reduïda. El paratge de riu Barxeta té una extensió de 80 hectàrees. La carretera CB600, que connecta Xàtiva amb Simat de la Valldigna, recorre la major part del paratge, més o menys pròxima al riu segons els trams. El paratge natural riu Barxeta, començaré dient-vos un poc breument que naix en les faldes de la Serra del Buscarró, que linda entre els tèrmins de Quatretonda i de Simat de la Valldigna. Aquest naixement està a uns 4 quilòmetres d'ací. Des de Xàtiva travessa els barrancs de Benavent del Suc, de la Ferrera, de l'Atmeler i la Lloma d'Ordinyana abans d'arribar a Barxeta. Sobrepassant el tram urbà, continua paral·lel al riu i creua els barrancs del Molinet i de la Lloma Rasa. Ja en terme de Simat, a uns 4 quilòmetres i mig de Barxeta, ix a mà dreta el camí del Pla dels Corrals, que ens portarà uns 2 quilòmetres fins al mateix naixement. El paratge es situa a un costat i l'altre del riu, marcant un camí molt clar. També podem decidir-nos per la senda PRCB 396, que encara que no recorreix el paratge pròpiament dit, permet conèixer de prop algun dels seus barrancs tributaris. Bé, la història de Barxeta no és un poble molt antic, perquè està basat un poc després de la reconquesta del Regne de València, això va ser, esta terra una recompensa a un cavaller que servia al rei Jaume I, concretament Pere Sabata, i aquest cavaller es va establir així, en el seu terreny, i a partir d'ahir va començar un poc a néixer el poble de Barxeta i a desenvolupar-se, i en poqueta distància va començar a fer-se gran fins a la grandària que té habitualment avui. Això era un refugi natural i seleccionat pels bandolers antics que visitaven Xàtiva i altres ciutats. Que els bandolers vingueren així era una garantia per a ells que es pogueren trobar perquè com estava deshabitat i així els desnivells geogràfics i els accidents geogràfics garantien i s'amagatà i en coves, valls d'arbres i valls de muntanyes. El paratge natural municipal Riu de Barxeta va ser declarat l'any 2008. La declaració d'aquest nivell de protecció implica que en el paratge sols es permetran els usos i les activitats que siguen compatibles amb els recursos i valors que en motiven la declaració i que es concreten en el pla especial corresponent. Per mantindre estos valors naturals i culturals, compten amb la col·laboració de Diputació de València. La Diputació de València col·labora i ha col·laborat amb els paratges naturals municipals, d'alguna manera fomentant i difonent les característiques d'aquests paratges naturals. En el seu moment, l'any 2012, a juny de 2012, s'havia
vam editar una guia amb els 32 paratges naturals municipals que s'havien declarat fins a juny del 2012. De juny del 2012 fins al dia d'avui han sigut 5 mesos que s'han incorporat i ara recentment la Diputació ha editat aquestes 5 guies que faltaven, fent un total el joc de 37 guies dels paratges naturals municipals. D'altra banda, existeix la xarxa de municipis valencians cap a la sostenibilitat que va liderat per la Diputació de València. Dins d'aquesta xarxa i en el conveni de col·laboració que hi ha entre la Universitat Politècnica de València s'ha creat una càtedra de municipis sostenibles. El que es fa des d'esta càtedra també és anualment fer un concurs d'idees per a que els alumnes de la càtedra exposen o facin propostes de com millorar d'alguna manera aquests paratges naturals municipals. Com a un tercer bloc d'actuacions que fa la Diputació dins dels paratges naturals municipals estaria aquest programa que estem emitint en aquests moments, en el que d'alguna manera el que es pretén és difondre a tot el món la riquesa natural d'aquests paratges naturals de la nostra província, alhora que també s'informa i es promou el que és la seva flora, la seva fauna, les restes arqueològiques que puguen haver en les zones compreses on estan aquests paratges naturals, etc. Es tracta d'un compromís amb la natura valenciana i la protecció d'espais d'alt valor ecològic i cultural, que compta amb projecció de futur, amb una sèrie d'actuacions estructurades. Des de la Diputació de València, les actuacions dins del que és ja no en els paratges naturals municipals, sinó tot en general és la col·laboració de colze a colze d'estar en els ajuntaments. També dins del que és els paratges naturals municipals, la vocació i la voluntat de la Diputació de València és d'estar col·laborant en aquesta difusió, en aquest millor ús d'aquests espais i d'alguna manera també existeix la intenció de col·laborar en el manteniment d'aquests paratges naturals municipals de la nostra província. El riu de Barxeta té unes particularitats que el fan singular i diferent a la resta de vegetació. En primer lloc, la gran particularitat és que el curs d'aigua del riu és constant i permanent durant tot l'any i això influeix molt a l'hora de parlar de les espècies, tant vegetals com animals, que trobem, perquè aquestes espècies, el creixement i el seu desenvolupament no depenen de ningú règim de pluges que hi hagi hagut a l'hivern. Entonces, encara que el clima en tota Barxeta és el mateix, al riu trobem espècies molt diferents de les que trobaríem allunyant-nos del riu. I per la mateixa característica també molts animals troben al riu de Barxeta lloc per a reproduir-se i sobretot les aus, als marges del riu, que hi ha molta cobertura vegetal, és on nidifiquen i s'arreceren. I una altra particularitat és la qualitat del recurs hídric, de l'aigua, que fa que l'estat de conservació de tots aquests ecosistemes vegetals puga permanèixer en el temps, siga molt excel·lent i faci que cada volta les espècies siguin més abundants. La humitat constant en este clima càlid fa que la vegetació siga molt diversa i abundant segons la proximitat del riu. El de Barxeta és un exemple d'ecosistema ripari, en el qual, junt a la vegetació lacustre dominada per les comunitats de canyís i boga xonquera, els esbarcedars i els baladrars, destaquen també les alcedes, que formen bosquets de ribera colonitzant les graves fluvials amb espècies de gran interès, com la sarga i el gatell, algun de dimensions monumentals. En quant a la diversitat de la flora, depèn de si hi ha aigua o no i la proximitat de les espècies a l'aigua.
perquè en funció de la proximitat podem trobar tres grans grups. Tenim en primer lloc la vegetació lacustre, després tinguem els bosquers de ribera i els boscos de ribera. La vegetació lacustre, que és la més pròxima al riu, està caracteritzada per plantes que viuen en sòls amb molta humitat o inclús plantes que viuen dins de l'aigua, que creixen dins l'aigua. Les més característiques són les comunitats del canyar, del canyisser, bogar i de la jonquera. El canyisser està format principalment per canyes, però també per boves o per menta i per romer. I la jonquera és una comunitat que creix en sòls on el nivell freàtic està molt pròxim a la superfície i és la comunitat que trobem abans d'entrar al riu. Si dins de l'aigua creixen canyissos i bogues, a més de plantes medicinals com la menta d'aigua i els creixents, la vora mateix és el joc de les canyes que servixen de port a les campanetes de Corretxola. Darrere prosperen les bosquines de salses, sobretot en els illots i també els tamarins que es cobreixen de flors rosades al començament de la primavera. Els llocs més apartats del riu, que tenen el subsòl encara húmid, són ocupats per xops i oms. I després ja la comunitat més xicoteta, que tinguem algunes senyals de que ha existit, encara que l'explotació agrícola i forestal ha fet que siga molt xicoteta, són les omedes i les alberedes, que és la comunitat dels boscos de ribera. Però en els últims anys, degut a que cada volta els humans estan més conscienciats amb el paratge i per la pròpia recuperació natural, fa que aquestes comunitats vagin creixent cap a una major naturalitat i abundància. Pel que fa a la fauna, en el riu Barxeta conviuen tres classes de peixos autòctons: l'angula, el barb i la madrilla, a més d'algunes carpes introduïdes. El mamífer més abundant és la rata d'aigua, però també solen anar a veure i caçar alguns xicotets carnívors, com ara la mostela, la xeneta i el teixó. Entre els rèptils destaca la tortuga de rierol i diverses culebres inofensives. També abunden els amfibis, com el tòtil, el gripau i el renoc corredor. Entre les nombroses aus del paratge destaquen pels seus colors espectaculars el blauet i l'albellerol, mentre que el rossinyol i la cardenera són més cantadors. També és freqüent la presència d'aus aquàtiques procedents de marxals pròxims, com l'agró i el collverd. En Barxeta tenim tant amfibis, rèptils i peixos i un grup xicotet d'invertebrats. Encara que el grup més abundant són les aus, que com ja diem viuen als marges del riu. Per exemple, molt característic està l'ànec de collverd o la garceta blanca, també la polla d'aigua o el blauet. I ja el grup més xicotet de tots els animals són els invertebrats, que només destaquen la gambeta d'aigua dolça o el caragol aquàtic, que és molt freqüent al barranc de l'Ametller. El riu Barxeta naix en Pla dels Corrals, creant un ecosistema d'aigua dolça lliure de contaminació. Malgrat la intensa explotació forestal i agrícola dels margens del riu, encara queden retalls que testimonien l'esplendor del bosc de ribera. Cal incidir en el valuós patrimoni etnològic que alberga l'àrea del paratge natural, amb presència de nombrosos elements catalogats, tots ells relacionats amb l'aprofitament hidràulic del riu Barxeta i els seus barrancs. Entre aquests elements destaca l'aqüeducte de Barxeta al costat d'altres de menors dimensions, com el de la Séquia del Puig, el de la Séquia Mare de Barxeta i el del barranc de les Cases d'Escribano, a més de l'assut del Pantanet. De fet, es tracta d'un municipi fonamentalment agrícola, amb una superfície cultivada de 877 hectàrees, dedicades principalment a fruita, oliveres, herbacis i vinya. Abans, en èpoques de sequera, Barxeta es deia Barxeta raïm i figues, perquè tenien terme però no teníem tampoc com cuidar-lo, en aquest cas, en el tema del fluent de l'aigua. El riu té diferents barrancs pel seu pas,
el barranc de l'Escursonera, el barranc del Llop, el barranc de l'Almeler, diferents fontetes també, no?, que van acudint a lo que és el llit del riu. El regadiu sempre s'ha fet igual que abans, no?, en canaleres i en zones que pogueren abastir el que és l'aigua. També en estais, no?, i en horaris d'aigua que es feien abans, segons tocava el campanar, podien regar en una banda del poble o en una altra. El riu alberga valors naturals, paisatgístics i de patrimoni cultural al llarg del seu llit, al seu pas pel municipi de Barxeta, així com els barrancs tributaris al mateix. Però si bé destaca l'existència de gran quantitat d'espècies de fauna en el riu, la qual cosa converteix a l'espai en l'escenari adequat per a infinitat d'activitats, històricament el riu va patir anys de sequera que van minvar les collites. Tot i això, els seus habitants, tan vinculats a la cultura de l'aigua, han trobat sempre de la forma més enginyosa la seva connexió amb el líquid de la vida. Històries costumbristes que han quedat per al record. Va haver uns anys de sequera molt forta, que així la pedra inclús estava balant-se, de la calor, de la sequera i del clima tan inadequat que estava passant en aquella època. N'hi havia un veí que no era de Barxeta, li diuen Ramonet l'Esquilador, i ell tenia molta afició a anar en la canyeta, que és el tema del Saulí, i marcava en una zona d'ací del poble com que anava un mar d'aigua. L'únic que els veïns tampoc li fem massa cas, i anys després aquest visitant de Barxeta, que venia molt cap ací, va faltar, i quan els veïns no van tindre altre recurs, uns quants van recordar el que deia aquest home. Tots es van foradar en la zona on ell deia, i efectivament van trobar un mar d'aigua que abastís el poble tant com a regadiu que com a ús domèstic, com a aigua potable. En honor a aquest veí, el pou s'anomena Pou de Ramonet l'Esquilador. La menor pressió antròpica dels marges del riu i la pròpia regeneració natural ha permès la recuperació dels boscos de ribera, concretament d'alberedes i omedes, evolucionant cap a una major maduresa i conservant un elevat grau de naturalitat, el que atorga a l'enclavament un gran interès. Cal recalcar també l'interès dels propis veïns de Barxeta en la recuperació i manteniment del seu entorn. Els veïns jo crec que cada vegada més estem més conscienciats en conservar la natura perquè ens rodeja un paisatge que jo crec que és digne de conservar i de cuidar-lo. De fet, aquesta zona abans estava perduda i va ser un veí del poble, Pep Seguí, que recordava quan era menut que aquesta zona era molt bonica, que venia així i va proposar que hauríem d'arreglar-la i avituallar-la bé. I va ser gràcies a ell el que avui en dia podem passejar per així, que és aquest del barranc de la Parra, i van col·locar també els banquets per a que la gent excursionista pugui esmorzar així. I una altra característica del lloc és que allà darrere hi ha un xicotet naixement d'aigua, que per això diem també la font de la Parra, per l'aigua que naixia. Entonces jo crec que la gent del poble cada volta està més conscienciada i proposa millores en tot el terme. Precisament, aquesta especial vinculació dels veïns de Barxeta amb el seu espai natural s'ha vist reflectida en una intensa activitat associacionista, amb la creació de grups com l'Associació en Defensa del Massís del Boscarró, altament implicada en les labors de recuperació i neteja del riu, amb tècniques tradicionals com l'utilització d'animals d'arrossegament. En el 2004, 2005, 2007, més o menys, va passar d'anomenar-se Riu Barxeta a paratge municipal Riu Barxeta. Era per índols i tot el que l'envoltava i el podíem manejar com a riu i com a paratge natural. La tasca tan important que va haver per a poder netejar-lo i cuidar-lo i tenir-los en les condicions que el tenim avui en dia va ser una iniciativa també que va haver d'uns quants veïns. Abans, per desgràcia, fa 20 o 25 anys, per desgràcia, les zones més properes del poble s'utilitzaven per a deixalles, per a tirar brutícies, i clar, vam passar d'això a conscienciar-nos
i intentar netejar aquestes brutícies i aquestes zones. Ho vam fer d'una forma molt peculiar, no? Una forma com es feia antanyo, en animals de tir, en haques, carros i esforços per part de molta gent, sobretot pel taller d'ocupació La Mallà, que anava en aquell entonces i que eren veïns de Barxeta, i que pareixia que tot això els involucrava i s'interessava molt. El paratge natural de Riu Barxeta compta, a més de la ruta PRCB 396, amb tota una sèrie de sendes per recórrer les seues esplanades, barrancs i vora del riu. Rutes senderístiques n'hi ha unes 13-14, però què passa? Estan enllaçades unes en altres i pots arribar a fer perfectament 50 quilòmetres, enllaçant unes rutes en altres, i visitant al mateix temps tres termes diferents del poble de Barxeta, de tres comarques diferents, a banda de la comarca de la Costera, que estem així. Per tant, perfectament 2 hores, 3 hores, 4 hores tranquil·lament, no allunyant de molt del municipi, però sí visitant a 3 comarques, a 3 termes municipals i a 3 paratges, perquè anant en tan poc de tros com canvia l'entorn paisatgístic, les espècies de la flora i les espècies de la fauna, com canvien. Per acabar l'excursió no pot faltar una parada per recuperar les forces i degustar la gastronomia de la Costera en qualsevol dels locals de Barxeta. En les seues cuines destaquen, entre altres, les típiques paelles o cassoles d'arròs, amb mandonguilles, espinacs i cigrons. Antes així en Barxeta dient arròs passejat, perquè ho portaven al forn, ara ho fem en casa, però antes ho portaven als forns que n'hi havia i dient arròs passejat. Treu-li goig a la natura, mantén net l'entorn, utilitza els contenidors de fem si n'hi ha. Si no és així, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Es prega al màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves. Porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Es demana per això un comportament discret i silenciós. Atenció amb el foc. No fer foc ni llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats. Utilitza sempre les carreteres, pistes i senders senyalitzats i autoritzats. No circular en vehicles de motor fora de les vies autoritzades. I recorda, els paratges naturals municipals són patrimoni de tots i per això hem de conservar-los i protegir-los per al goig de les generacions futures.